Hola, bones, molt benvinguts. Tornem a ser-hi, una nova edició del Paisatge a la taula. I continuem amb la sèrie dels amics de la cuina del mercat, on avui ens faran un tàrtar de verat amb bajo blanco. I tornem a tenir aquí en Toni Calero, del restaurant de la cuina del mercat, que ens farà aquest fantàstic plat. Toni, què tal? Buenas, muy bien, como siempre. Bé, no? Avui ens anem cap a Marina, plat de peix, i també un plat fresquet, un plat per menjar així ara a aquestes temperatures altes. I vamos a aprovechar, porque ahora ya el verano ya se está terminando su época, entonces vamos a hacer un tartar de verano. Perfecte. Quins ingredients necessitem per fer aquest fantàstic plat? Pues mira, necesitamos el vinagre de mirin, un poquito de micromezclum para decorar luego, unas fresitas para el tártar, el aceite de oliva virgen extra, un poquito de caviar de arenque, la almendra tostada, pan, sal y agua. I el vinagre de Jerez. Perfecte. I sobretot l'ingredient principal, el verat. Exacto. El verat que el tenim aquí i ara és d'aquelles coses que són dignes de veure, que és un cuiner com fileteja el bitxoquet. Toni, anem-hi i aviam com il·lustra'ns amb aquest fantàstic plat. Això, un tàrtar, val? Això, un peix totalment, el farem totalment cru, amanit amb diferents cosetes. En aquest cas, en Toni ens hi posarà una miqueta de maduixes, ens hi posarà una miqueta d'oli i tot, i aquest mirin, aquest component oriental, val? Per fer aquest fantàstic plat. Val? Com sempre, la marca aquesta, fem la marca aquí al cap, i el filetejarem. Això, barat. Els que som de terra endins, ens costa saber això. Temporada de verat, se'ns està acabant. I això aprofitem. Quan és temporada, els peixos estan estupendos. I és quan els hem de provar. Val. Està seguint. Bueno, de hecho ya está en su final. O sea, ya... Ja s'està acabant la temporada. I el que fa en Toni és això. Posa el ganivet i el ganivet segueix l'espina. Va marcant l'espina. I és el que li marca el tope per poder filetejar aquest fantàstic peix. Val? Ja tenim un filet tret. Val? I farem també l'altre igual que us dic, el ganivet, horitzontal. Va seguint el tros, va notant l'espina, el que seria la columna, l'espina principal del peix. Val, com veieu. A més, és un peix que és preciós. Aquesta pell, aquesta part exterior, el ratllat, és dels peixos macos, macos, macos de veure i de menjar. Perquè era un peix que abans el fèiem servir només pel dia a dia i ara s'ha tornat un peix cotitzat, un peix d'aquests que valorat, diferents elaboracions, com avui, que fem aquest tàrtar. I queda bé, és un pla, un peix, és un peix gras, no, Toni? Els que som de terra endins ens costa, a mi si més no, sí. Em costa més. Además es muy sabroso. Nosotros allí en la cuina del mercat muchas veces lo tenemos puesto en el menú y lo que es a la brasa es espectacular, a mí es de los que más me gusta. Són d'aquests peixos que són una miqueta grassos, que tenen més potència de gust i tot, val? I com heu vist, l'hem filetejat amb res. En un moment, en Toni l'ha filetejat. Se m'ha ido un poquito, però bueno. Bueno, això són coses de si segur estàs a la teva cuina, surt, estupendo, fantàstic, i tot. Però aquí, amb tant de focus, amb nosaltres tots mirant-te aquí, posant-te pressió, sí. És complicat, això. No, té molt de mèrit, això. Doncs això... Vale, esto tenim... una cosa importante... Sí? Es que esto lleva como... Yo le llamo la pegatina, ¿vale? Ajá. Y si no le quitas esto, que es esta pequeña piel que lleva... Té una petita pell,
que després si no suposo que a l'hora de trossejar quan fem el tàrtar... Porque luego, si no, menjar... cuando lo encuentras en boca, te quedaría duro. Vale. Entonces le quitamos, vale. Si os fijáis, es como una pegatina, que le llamo yo. Ajá. Perfecte, doncs li ha tret aquesta pell, que això ens ajudarà a que a la boca no tinguem aquest moment desagradable, diguéssim, no, Toni? Exacto. Que queda així. No te lo podrías comer, sería difícil de masticar. Luego tenemos que sacar las espinas del lateral y la espina central. I sempre fem el mateix, eh? Passem el dit per veure si trobem cap espina. Si trobem una espina, amb unes pinces la podem estirar i la podem treure. Val? L'estem filetejant. Perfecte. Si de cas deixem en Toni mentre està filetejant el verat, val? I ha tret la part del mig, això és important, la part del mig que potser és la part que té aquell gust més potent, l'hem eliminat per només deixar la part, diguéssim, més blanca, més clareta, per poder trobar aquest gust que estem buscant. Doncs deixem en Toni mentre està filetejant, fem una petita pausa, el filetegem, el tallem petitonet i seguim amb la recepta. Fins ara. Bé, ja tornem a estar aquí i en aquesta ocasió hem netejat el verat, l'hem trossejat petit, veieu? L'hem deixat perfecte. A més, com veieu, hem tallat també petitonetes les maduixes i les hem barrejat aquí. Toni, tenim el tàrtar mig fet. Ara ens falta el punt clau. Us hem esperat, el punt clau, que és important, que és a l'hora de venir. Què hi posem? Primero vamos a poner un poquito de vinagre d'arroz, vinagre para sushi. Perfecte. Aquest vinagre d'arròs, aquests gustos orientals que ens han vingut i que s'han quedat i cada cop ens agraden més i ens acostumem més a fer-los. Un poquito d'aceite d'oliva virgen extra. L'oli, sobretot, que no falti. A més, a part de sabor, ens donarà aquesta untuositat amb el tàrtar que ens interessa molt. Perfecte. M'emporto el bitxo. Cap aquí. Un poquito de sal. Posem una miqueta de sal perquè donar-li aquest toc. I és un aliment, com veieu, molt bàsic, eh? Ara le damos unas vueltas. Perfecte. El que hem de vigilar, sobretot quan anem un tàrtar, és no fer molta força. Perquè si fem molta força, destrossem tant sigui les peces de maduixa com les peces de verat. Estem parlant d'un producte molt fràgil, que si el matxaquem, quan més el matxaquem, quan més el lamenim, després es queda més pastós i ens interessa que quan el mengem trobem mossegada. Perfecte. Muy bien. Doncs ja tenim el tàrtar a punt, el reservem, si de cas me'l quedo jo aquí darrere, val? El deixem aquí i anirem per fer l'ajo blanco. Muy bien. Toni, som-hi, ajo blanco. Aquí tenemos el agua, hay 250 de agua. Si vos te vaig passant les coses, eh? 125 d'almendra. Perfecte. T'acosto, si de cas, les cosetes que anem necessitant. Vamos a poner un diente de ajo. Posarem també una miqueta de... Un poquito de pa. De pa. Perfecte. Molt bé. Res, recordem, eh? Aigua, ametlles, i has posat all, el pa... Un poquito de vinagre de Jerez. I una miqueta de vinagre de Jerez. Molt bé. I ara només ens queda el rock and roll, diguéssim. Una miqueta d'oli d'oliva i ho triturarem tot fins a aconseguir una... No molt líquida, perquè l'ajo blanco sempre queda una miqueta més pastós, amb les ametlles i tot, eh? I recordeu, que això no ho parlàvem abans amb en Toni. Normalment, l'ajo blanco amb ametlla... Con almendra cruda, però en este caso lo hemos hecho con almendra tostada. Per què busquem una miqueta més de sabor, potser? Bueno, porque lo probé de las dos maneras y me convenció más esta. Doncs mira, veus? Doncs això és d'aquells dels gustos del consumidor. Anem provant, cada cop que ens agradi més, és fàcil. Podem provar amb ametlles torrades o amb ametlles crues. Ho triturem fins que ens quedi una massa ben desfet, que totes les ametlles estiguin incorporades, una massa així homogènia.
Val? I com veieu, us estem fent uns plats que són molt i molt senzills. És un tàrtar, la feina grossa que hem tingut. Ha estat el moment de filetejar el verat. Un cop l'hem filetejat, res. Hem trossejat les maduixes, ho hem amanit. I ara fem l'ajo blanco, que no és tan blanco, perquè les ametlles són torrades i és un ajo una miqueta més fosquet, més que res per les ametlles aquestes torrades. És aquells plats que és això, que anem provant, anem rectificant, si falta sal, si falta vinagre, com ens agradi, ho fem així d'aquesta manera. Bueno, yo creo que esto ya tendríamos. Perfecte. Doncs si de cas farem una coseta, us passem la llista de la compra i us emplatem el plat i acabem el programa. Fins ara. Bé, doncs, tornem a estar aquí després de preparar l'ajo blanco, tenim el tàrtar de verat a punt, ho tenim tot una miqueta. Toni, ara ja, mans al mestre, acabar de fer el plat. Val? En Toni utilitza per fer el tàrtar, així es veurà, jo t'aguanto això, utilitza aquest aro per emplenar el plat. Són d'aquells plats que després quan el tens a la taula et porta una miqueta més de feina, però quan el tens a la taula quedes com un senyor. Perfecte. I després a gust del consumidor, si volem més ple, menys ple, depèn del que hagin menjat, després podem posar més, podem posar menys tàrtar, això. Plat refrescant, eh? Plat refrescant d'aquests d'estiu, barat, maduixes, ajo blanco, tot ho hem deixat fresquet a la nevera, i res, al moment del servei, emplatem així d'aquesta manera que quedi ben xulo. Perfecte. I a més, vull fer una ració generosa, eh? Ens ha vist en gana en Toni i està emplenant. Perfecte. Això, m'emporto això. Res, posar una miqueta de caviar damunt. Per donar aquest toc, el caviar ens ajuda moltes vegades, donar aquest toc salat, que vulguis o no, quan posem alguna cosa salat, la boca comença a salivar i tot, i ens funciona molt millor a l'hora de menjar. Val? I l'ajo blanco al voltant. Perfecte. En plats aquells que quan el portes a la taula quedes com un senyor, eh? Queda molt i molt xulo aquest plat. I una miqueta de... Un poquito de colorines. Sí, donem una miqueta de color i el que dèiem, que també li donava una miqueta de gust quan vas menjar, et vas trobant aquests punts de sabor que t'ajuden a descobrir noves històries, nous gustos que sempre t'acaben arrodonint aquest fantàstic plat. Perfecte. Doncs tenim el plat acabat. Doncs Toni, del restaurant La Cuina del Mercat, moltes gràcies. Fins a la pròxima. Un plaer, ja ho sabes. I gràcies per aquests fantàstics plats. Moltes gràcies i fins a la pròxima.